Alfons, en una Catalunya independent, algo que preocupa molt a la gent gran és si se seguiran cobrant les pensions. Però primer és que s'ha de tenir en compte una cosa, i és que les pensions es paguen amb el que es cobra ara. És a dir, les pensions dels pensionistes d'ara, d'aquest mes, cobren no per el que havien pagat durant tota la seva vida, quan treballaven, sinó per el que paguen ara els treballadors que tenien ara. Per tant, no n'hi ha diners acumulats. Les pensions es paguen amb les cotitzacions que es paguen ara. Per tant, què passa ara? Que Catalunya encara té superàvit. És a dir, que Catalunya es paga més en cotitzacions socials per a empreses i treballadors que el que cobren els pensionistes. Mentre que a Espanya, al contrari, a la resta de l'Estat estan en dèficit des de fa temps. Què passaria si ara Catalunya fos independent? Que les pensions es poden pagar i es poden pujar 2.500 euros cada any per cada pensionista. Perquè des del primer dia que Catalunya sigui independent, les cotitzacions es paguen a Catalunya i les cotitzacions es destinen a pagar les pensions dels que viuen a Catalunya. Això és el que assegura les pensions, perquè aquí generem superàvit, mentre que en canvi fora d'aquí, al contrari, estan en dèficit. Llavors, si vols continuar cobrant una pensió i vols que pugi la pensió, en lloc que te la congeli i no la baixin, l'única garantia és que Catalunya sigui independent. Si és dins d'Espanya, anirem perdent i se congelaran més. Perquè des de Catalunya ja no podem generar tant com per a compensar el que a Espanya no genera.